Barul Urbà neix aproximadament el 2019 i sorgeix arrel una mica de la visió que va tenir un dels tres socis fundadors, que som, el Lucas, i que va viatjar a Llatinoamèrica i allà va conèixer diverses experiències que estaven treballant a través del hip-hop i la intervenció social. Ella sempre havia estat algú que, amb inquietuds en aquesta línia, i el fet de conèixer això, aquestes iniciatives, aquestes ONGs allà, el va motivar a traslladar-ho aquí, bàsicament. Llavors, una vegada va tornar, doncs, per dir-ho d'alguna manera, ens va tirar la canya i tal com per intentar construir alguna cosa conjunt i formar un equip. I aquí estem fins a dia d'avui. Ens vam constituir com a cooperativa fa 3 anys. A nivell organitzatiu, val a dir que passats aquests anys encara estem trobant formes d'això, de comunicació i d'organització que ens siguin vàlides i que tothom s'hi senti més o menys còmode. I a nivell d'equip actualment som això, els 3 socis fundadors, que som en Lucas, l'Adrià i jo, però treballem molt a prop també amb altres persones, que és gent això, no? Que el perfil que busquem, per dir-ho així, o amb el que sentim identificats, és aquest, no? Persones que estiguin actives a nivell artístic, però que hi hagi un pes important d'això, no? D'aquesta inquietud o d'aquesta part d'intervenció social i entendre l'art i la creació com això, com una forma de, no sé si de canvi, perquè està molt dit, no? Però sí com a mínim de treball i de reflexió. Intentem treballar sobretot per projectes com a tal, és a dir, ens sentim còmodes amb intervencions que no siguin puntuals, bàsicament. Bueno, per 2 motius. Per una banda perquè a nivell econòmic també és el que ens dona una certa estabilitat, i per l'altra perquè a nivell pedagògic i de projecte també té molt més sentit, perquè permet treballar amb molta més profunditat i crear un vincle real amb la gent amb la que estàs interactuant-hi i obtenir també un resultat molt més interessant. Posem molts cops com la forma al servei del contingut, d'alguna manera. Aleshores, independentment del que treballem, a nivell de procés el que gairebé sempre es repeteix és, per exemple, doncs, després d'haver-nos conegut amb el grup de joves o el que sigui, moltes vegades treballem a partir de la formulació de preguntes, que bàsicament serveixen per inspirar el contingut de l'obra. El treballem sobretot en base a tot el que parteix del hip-hop, d'alguna manera, perquè és la cultura, per dir-ho així, que ens va cridar l'atenció a la majoria de nosaltres quan érem més petits, i és la que ens ha servit per trobar un lloc també on expressar-nos creativament a nivell personal. Diguem-ne això, no? Que el fonament són el que se'n diuen com els 4 elements, que és el grafit o el muralisme, tot el que és producció musical i DJ, rap o escriptura lírica, i danses urbanes on s'inclouen, diversos estils. També, més enllà d'aquests principis més fonamentals, donem molt pes a les audiovisuals, perquè som conscients de la importància que tenen a nivell comunicatiu en general i especialment entre el jovent també. Sí, estem bastant contents en aquest sentit, perquè ara per ara és com que s'estan complint almenys els principis de la intercooperació i tal, el que sembla, en el sentit de que, jo què sé, de que les entitats que hi ha per la zona que fan coses assimilables a la nostra, o a l'inversa, doncs, en general hi ha com una bona relació i hem compartit diversos projectes. De destacables en diria 2. Un és una trobada que vam fer el 2023 a Barcelona, que se li va posar Artèria de nom, i que bàsicament convocava a nivell internacional a diversos activistes del hip-hop i educadors, educadores de tot el món hispanoparlant, en aquest cas. Això ho vam fer en col·laboració des d'aquí a Catalunya amb l'Institut Català per la Pau, l'Agència Catalana de Joventut i l'Agència de Cooperació al Desenvolupament, però així a nivell institucional. Però a part també hi estaven involucrades Versemblant, que és aquesta altra cooperativa que també fa tallers de hip-hop, etc. I Hip-Hop, que també és una associació de Girona que també està ficada en això. I l'altre que assenyalaria és el projecte aquest de la Dula, com a potser activitat més constant o més aterrada, ara per ara, que és això, no? Com aquesta delegació al Vallès Oriental del projecte d'Ocell de Foc de la Generalitat.